diguem-ne, parlen bastant de la mala percepció que tenim a l'hora de la ingesta calòrica que pensem que fem. Hi ha bastant viatge entre si jo menjo poc, però ostres, no baixo de pes. Doncs s'ha estudiat bastant i és perquè hi ha una referència bastant equivocada. I igual que amb la gent que pensa que menja molt i diu, ostres, que no pujo de pes. Doncs hi ha elements que afecten per àmbits, però té a veure amb una percepció no realista del que realment s'està menjant. Igual amb l'activitat física, es tendeix a una sobreestimació de l'activitat física que es fa, de la que realment s'està duent a terme. Aquí, un petit exemple que visualment s'entén molt, saníssim a menjar, boníssim, no sé si veiem la panxa plena, però jo per sort sí, perquè si no, aquesta diferència calòrica, que és més d'un 40% de fet, sense donar-te'n, visualment no sembla dir, hosti, però sí, mira, hi ha l'altra meitat de l'alvocat aquí i aquí probablement hi ha un o dos ous més, no? Saníssim, vull dir, l'ou saníssim, l'alvocat saníssim, les verdures boníssimes, però ostres, això ja només és un àpat. Si comencem a fer aquest superàvit en aquest àpat, en el de no sé què i en el que pico abans del no sé què, pumba, se'ns en va. L'article el comento després. Quins són els mecanismes? Perquè ara la següent pregunta és, sí, però com calculo això de les calories o com sé que les cremo o com puc optimitzar la crema o la ingesta. Per entendre de manera bàsica és aquesta balança. Per cert, Iraqi Nutrition, us recomano molt seguir la pàgina d'Instagram perquè té aquestes infogràfiques, n'anireu veient a la presentació. És molt visual i donen molt en el clau, representen molt bé. De fet, aquí el Colqui s'està fent ara un curs d'infogràfiques, em sembla, per tant, que aquesta gent en sap un munt. Bàsicament, les maneres que tenim nosaltres de cremar calories és el metabolisme basal, no sé si l'heu sentit, però és simplement el funcionament del nostre cos per mantenir-nos en vida. Reproducció cel·lular, respiració, tots els mecanismes que són inconscients, diguem-ne, o que ni ens n'enterem. I és, aquí no està ben representat, diguem-ne, ara està tirant floretes i ara és prop del 70% de les calories que estem consumint en un dia de despesa. Per tant, allò de, no, vaig a fer exercici per cremar el dinar, que no sé... Per cremar el dinar no sé què has de fotre, 3 hores d'exercici intens. La majoria de calories les cremem al nostre propi cos només per mantenir-nos en vida i la resta, que són les que sí que podem nosaltres governar una mica, són l'efecte tèrmic del menjar, perquè el menjar, al digerir-lo, cremem calories i llavors segons què ingereixis cremes més o menys calories i segons què ingereixis també sàcies més o menys, per tant acabes menjant menys, són aquests elements que veurem després. I el moviment està separat en dos diguem-ne, capsetes, que una és el moviment involuntari, com el que estic jo fent ara aquí mentre parlo, sense adonar-me'n, i el que nosaltres conscientment fem, que és jugar en algun esport o fent exercici en general. Aquesta és la suma que lluita contra la ingesta calòrica i, segons el nostre objectiu, ha d'estar per sota o per sobre per sortir-nos-en. Aquí simplement citar un moment, quan vosaltres mireu un paquet i diu allò de 100 grams té tantes calories, no és un número inventat o dissociat dels nutrients que porta, dels macronutrients. Els carbohidrats, les proteïnes representen, cada gram representen 4 quilocalories, així com cada gram de greix representa 9 quilocalories, com cada gram de fibra 2 i l'alcohol 7, i a sobre l'alcohol, a part de ser líquid i per tant que te'l fas tot ràpid, no sacia gens. O sigui, és impressionant aquest, en quant a tu vols sumar calories, fot-li l'alcohol i ja veuràs. Nutricionalment desastrós, però fàcil, La primera recomanació, beure alcohol. No, això que quedi aquí, farem la càmera. Això simplement com a referència és això. Si mireu el pròxim, quan aneu a casa, si agafeu un paquet i dieu, mira, aquest paquet de macarrons té 300 i pico calories.
vosaltres feu carbohidrats, que en té, m'invento, 40 i pico, 50, multipliqueu per 4, agafeu les proteïnes que té, multipliqueu per 4 i greixos, que no en té provat. El que tingui, ho multipliqueu per els números i us donarà més o menys el mateix número. Per tant, d'allà surten aquells números, no és un invent ni coses així. Vale, sí. Llavors, aquí ve el davant, que molta gent li agrada i que estaríem d'acord amb les dues apreciacions, però que té molt a veure amb el context. M'agrada molt aquesta foto, aquesta pregunta que respon a una altra pregunta, sobre la pregunta de cal comptar llavors les calories? Evidentment, dius, home, sí, és obvi, no? Si he de saber, he de fer aquesta resta i m'ha de sortir negativa, doncs sí. Però vol dir sempre? Clar, és una mica inviable per la vida, això. I llavors aquest exemple és molt bo. Ell dona la pregunta de hem de comptar les calories per perdre pes? Ell respon, tu has de mirar el velocímetre del teu cotxe per mantenir-te sota la velocitat permesa? Home, sí. Al principi, sobretot, no? Exacte, aquest és el truc. Normalment sí que dius, vale, són 100, doncs em poso a 100, quan vas amb pressa doncs ja saps que has d'estar més atent perquè dius que rodar, tal, però quan vas més tranquil és que a vegades ni el mires perquè saps que vas per sota, no? Però el tema diu, però si continues trobant periòdicament que et van arribant multes a casa d'accés de velocitat, hòstia, doncs potser és hora que ho mires més vegades, no? I és una metàfora, a mi m'encanta com a metàfora per explicar això de dir home, però és que no perdo pes o estic engreixant i no sé què fa. I dius, bueno, doncs potser que ens posem a mirar una mica què estem fent a casa per veure de dir, hòstia, què passa aquí, no? I llavors aquí, vinculat amb això, per això poso l'article de Fitness Revolucionario, és un tio de, no sé, de l'Estat, d'algun lloc, vull dir, aquest és en castellà, perquè estic passant molt en anglès i aquest és en castellà, que fa un article de per què no cal comptar calories, però la base és aquesta, no? És un cop ja tens certa consciència de proporcions i de més, no? És obvi que no és sostenible per ningú estar cada dia, hosti, vinga, a la balança vaig a posar això, és absurd, vull dir, les vides que portem no ens permeten això, ni molt menys, i que ens acabem fotent tret al cap. Molt bé, segon bloc d'importància. Passant el primer essencial al segon. Macronutrients, proteïnes, greixos i hidrats, ho haureu sentit, són els que es veuen en els paquets de productes, es diuen macro perquè, bueno, això ho explico després amb els macronutrients. Directrius bàsiques, tenim aquí la taula, en essència hem dit que hi ha com una dicotomia, no? De si menjo menys calories, perdo greix, si ho distribueixo bé, no? I si ja menjo més del que tocaria, doncs genero múscul, però el múscul s'ha de fer a base d'estimular-lo, no és només el fet de menjar més. Hi ha un altre element, aquí deixo les recomanacions que posa l'autor, m'agradaria comentar, però segurament algú de vosaltres, si us heu mirat mai les proteïnes que ingeriu, potser us quedeu sorpresos de dir, ostres, són molt altes. De fet, la recomanació que em fa l'OMS, em sembla, en el producte ens posa que no n'hem de menjar ni 1 gram per quilo de pes, i aquí estem parlant de més del doble. Per què? Perquè aquella recomanació de l'OMS és el mínim necessari, és el llindar mínim per no tenir problemes amb tots els mecanismes on la proteïna intervé, per no tenir problemes de deficiències d'aquest tipus. Per baixar, i un altre element important, per baixar de pes, greix, la proteïna, si veieu, és més important que per augmentar el múscul. Tradicionalment es diu, home no, aquí la proteïna és important només per als que aneu al gimnàs a petar-vos aquí a fer múscul i tal. No, o sigui que és molt important, sí, però sobretot és important el baixar de pes perquè com que estem en dèficit energètic, per tant, el cos rep menys del que necessita per reproduir-se, la proteïna és la que assegura que mantinguem al màxim la musculatura que tinguem, sobretot si estem entrenant, sobretot en aquest cas, i que la pèrdua de pes sigui bàsicament de greix. Si la proteïna, si la ingesta proteica és molt baixa, sí, podem perdre de pes, perdrem de greix, però és que perdrem de múscul també, i llavors és on no ens interessa en general. Greixos, això és veritat que ho he posat, greixos i hidrats, he posat aquí unes proporcions, realment molts dels autors parlen, distribueix-ho com a tu personalment
diuen que no hi ha rellevància significativa. Mentre estiguis en dèficit calòric o en superàvit calòric, distribueix-ho com et vingui de gust. Hi ha gent que funciona molt millor amb greixos, hi ha gent que funciona molt millor amb més hidrat. Mentre estiguis clavant més o menys els números, distribueix-ho com vulguis. Aquí l'autor ens dona aquestes referències. Hi ha una tercera situació que es dona només en alguns perfils que m'agrada comentar perquè sempre s'ha dit molt el mite de si baixes de pes no pots construir múscul i perdre greix a la vegada. No? Això també era una frase que s'havia dit o jo l'he sentit moltes vegades. No? Aquest és un dels estudis que explica que no és cert. Ara bé, no en població general, sinó en població més aviat amb un excés significatiu de greix. És a dir, en gent que ja té un nivell de greix més aviat baix, ja no és tan real aquest escenari. Què ens planteja aquest escenari? Simplement ens va posar dos grups, un que menjava 1,2 grams de proteïna al dia i l'altre 2,4. Els dos grups, al cap de les setmanes, amb dèficit calòric del 40%. Aquí estan una mica americans, jo crec. Els dos grups van perdre els mateixos quilos, més o menys, podem veure aquí, de pes corporal. Però quan anem a veure de quin tipus de pes era, un d'ells va perdre més greix, però clar, com que va guanyar múscul, la suma resta es va deixar, posem que van perdre, arrodonim-ho a 4, un d'ells en va perdre 5, però com que va guanyar 1 quilo de múscul, es va quedar 4 la pèrdua de pes corporal. Però el benefici era molt superior, no? Perquè havies perdut més greix que l'altre i a sobre havies guanyat múscul. No? Aquest és un dels estudis que comenta i que parla del que es diu de la recomposició corporal, que simplement és això, és aquesta capacitat de poder construir múscul mentre perdem greix. Ara, un altre cop repeteixo, ja per tancar-ho, en casos on la presència de greix és més significativa. Molt bé. Mira, aquest és un infogràfic ben maco. Em fan molt bé els infogràfics, la veritat, que això jo crec que aquí ara no és per promocionar el curs que estan fent aquí, però és una manera d'arribar molt bé a la gent i molt fàcil. Aquí és una explicació molt ràpida i també metafòrica, molt interessant, més enfocada però al perfil de vegetarians i vegans, és a dir, de gent que menja proteïnes només de fonts no animals, és a dir, fonts vegetals. Aquí l'explicació bàsica, no? D'un bit de pollastre, la proteïna del bit de pollastre es desfà en aminoàcids, que és la que, entre altres coses, construeixen o preserven el nostre múscul. Igual que un tronc d'un arbre, en fem les fustes i ens fem una porta de fusta. Què passa? Quan les proteïnes només venen de fonts vegetals, el perfil proteic de les fonts vegetals és més incomplet o la biodisponibilitat és una mica inferior a la de font animal. Això no fa impossible el fet de tenir un perfil proteic complet, simplement que tu has de mirar més. La recomanació és que es mengi, si és l'1,8 que dèiem de grams de proteïna per quilo de pes, si mengem proteïna de tot tipus, amb la gent vegetariana o vegana se li ha d'augmentar potser un 20%. Per què? Perquè el que és deficitària, com per exemple la glicina, que és un dels aminoàcids essencials, que va curta, aquí representen simplement que aquest bastonet et queda curt i llavors et poden fer de miró, no? Et dona dues opcions, la que dèiem, puges un 20%, llavors, tot i que quedar-se curta ja està al límit que li toca, o es suplementa en concret aquest aminoàcid. Aquí una altra representació. Això sobretot, més que per parlar d'hora, sobretot és perquè si us interessa, he volcat aquí informació per agafar referències. Tot això de les eines que parlava de l'autogestió, diguem-ne, és això, és, per exemple, 30 grams de proteïna de diferents fonts, ja siguin vegetals o animals. 30 grams, de fet el rang és entre 20 i 50 grams de proteïna per àpat, és el que es considera òptim perquè el cos, diguem-ne, activi el xip de dir síntesi proteica, tal, ens posem a fer tot el funcionament. Llavors és una proporció més que correcta per mantenir, no vol dir que cada àpat aquí fotem chorizo, però sí que dius, vale, doncs més o menys són aquests grams, en coses de carn són aquests grams, no? Vale, en temes vegetals, vale, aquest altre. I és molt interessant perquè com que t'adjunta les calories a sota, dius, hosti, sí, tope de sano, anacats. Això, o
o menges 4.000 calories al dia perquè entrenes i ets un goril·la, o això se te'n va... Que és saníssim, No, ja et dic que és saníssim, Estem parlant de 150 grams d'anacards, és una bosseta petita, però, bueno, saps? Vull dir, 150... És que mira, és que ni un chorizo, saps? Vull dir, que no arriba a 600, no? I ja n'hi dic el pit de pollastre, 120 grams, 133 calories, no? Això és per què? No perquè... O sigui, simplement perquè té aquests grams de proteïna, però molts d'aquests sumen grams de greix a patades, greix molt sans, més sans aquests que aquests, de greixos. Però va, això, a nivell calòric, que és el que ens interessa, si el que volem és perdre pes, no? Ostres! I aquí una altra representació també molt aclaridora, l'únic que hem menjat aquest del que li diem menjar brossa, no? També, però molt interessant perquè ens posa en una XY, diguem-ne, percentatge de greixos en proporció a les seves calories, no? De greixos, perdó, de proteïna en proporció a la seva densitat calòrica, no? Diguem-ne. I ens diu, mira, aquesta seria la zona, no? Del que val la pena, no és realista, no és perquè l'ou va estar i el tofu estan aquí és com, vinga, fora, no puc menjar. No, és mentida, tot això es pot menjar tranquil·lament, es pot menjar qualsevol cosa d'aquestes, simplement és la proporció en les que la mengem segons els objectius que tinguem. I això us ho deixo, jo dic, com que tots voldreu que us passi el PowerPoint perquè que és maco, ja us ho podeu mirar a casa tranquil·lament i anar dient, mira, i aquesta és una altra, gràcies. Aquesta ja és una mica el panorama complet, és molt pràctic aquest realment, perquè ens parla dels aliments ja, aquí és que hi ha marques americanes de coses que dius, no tinc ni idea, no? Però aquest sí que ens situa, diguem-ne, el que és proteïna, menjars que són bàsicament proteïna, greixos i carbohidrats, per separat, no? Els menjars que combinen proteïna i greix, la crema de cacauet va aquí dins. Però bueno, això és perquè l'autor ho va fer expressament per conscienciar-lo, simplement. I, al centre de tot, que hi hagi això no vol dir que sigui, home, és el més complet, és el que més hem de menjar, és el que és nutricionalment ric. No, simplement és el que més presència té de tot això, per tant, el que més calories sumarà, probablement, perquè suma calories de carbohidrats, de proteïnes, de greixos, perfecte, no?, per fotre esport, però és una guia per entendre la referència, més que res, no per menjar bo o dolent, diguem-ne. Molt bé, passem als micronutrients. Tercer calaix. Ara aquí, comentari, diguem-ne, més pragmàtic és els dos calaixos que hem vist fins ara, si parlem d'augment de pes, múscul, pèrdua de pes, greix, els dos calaixos previs són el 80% tranquil·lament del que hem de pensar.